Bé, informar en primer lloc que sí estàvem portant a plenari el que és l'habilitació de la partida pressupostària i s'ha parlat pràcticament de tot menys de l'habilitació de la partida pressupostària. En primer lloc, i abans de cedir la paraula als regidors, sí que voldria dir que efectivament hi ha un contenciós posat pels propietaris en el que ha sigut el procediment per l'obtenció dels terrenys. Tanmateix no podem permetre, i ara ho explicarà el regidor, que es diga que no s'ha intentat negociar amb els propietaris, quan el primer que es va fer va ser intentar negociar amb els propietaris. O sigui, una mentira, per molt que repetisca, no es converteix en realitat. Este Ajuntament ha intentat arribar a un acord amb els propietaris. Va citar a tots els propietaris i es va demanar una servidumbre de pas d'aqueducte per a fer el col·lector. Com va ser negada per part dels propietaris, vam haver de buscar o una expropiació o una ocupació directa de terrenys. I al final, per motius que ja s'han explicat moltes vegades, van optar per l'ocupació directa dels terrenys. Respecte a tot el que ha dit la senyora Palomares del col·lector, jo ja l'he explicat a l'expedient moltíssimes voltes. És més, l'altre dia vaig donar una xerrada en l'associació de veïns i vostè va vindre. Com no s'ha dit de res, i la veritat ja estic cansat de repetir-li-ho, li donaré la paraula al senyor Llàcer perquè li ho explica el senyor Llàcer, llavors ell s'explica millor. Moltes gràcies, senyor alcalde. Pues bé, respecte al tema de l'acord amb els propietaris, com bé ha explicat el senyor alcalde, fa més de 3 anys es va intentar arribar a un acord amb els propietaris per a fer una servidumbre de pas d'aqueducte, amb la qual cosa no s'alienava la propietat dels terrenys. No va haver un acord per part d'alguns propietaris que es van oposar i es van veure abocats a anar a un procediment o bé d'expropiació que entenien que era més perjudicial per als propietaris perquè expropiar en aquests moments implicava pagar a preu de rústic, tenint en compte que aquests terrenys són urbanitzables i la gent té una expectativa d'urbanitzar algun dia sobre ells, entenien que pagar-los a preu de rústic era perjudicial per als propietaris i per això vam optar per la figura de l'ocupació directa, en la qual es reconeixia i s'inscrivia en el registre de la propietat aquests drets urbanístics i ara, en aquests moments, tots els propietaris tenen reconeguda aquesta edificabilitat per l'ocupació que s'ha fet d'aquests terrenys, a la qual cosa entenem que els drets dels propietaris estaven molt més garantits que no si anàvem a una expropiació forçosa.